Continuem i abans d'acabar, com sempre, obrim plana cultural. El músic Miqui Serra treu el seu primer disc en solitari. Va ser component de la formació original de Sexy Sadie i crear altres projectes musicals amb els noms de Plastic Face i Post. Relatos Cortos, primera part, és un EP de 7 cançons que Miqui Serra ha autoeditat. És un disc madur i sincer on el músic prescindeix d'ornaments i dona protagonisme a les guitarres i a les lletres. Són petites històries properes i fantàstiques alhora. Històries de cada dia, no? De sentiments, de coses que passen. El que passa és que els duc a un camp metafòric, no? Que fa, com he dit abans, que els dona aquest to fantàstic, un to especial, que fa que siguin més literàries. No? Per enregistrar el disc s'ha rodejat dels músics amb els que fa uns 15 anys va formar Sexy Sadie. L'evolució musical d'aquells inicis energètics a ara assegura que ha estat natural. Jo no tinc la impressió d'haver canviat massa, o sigui, és veritat. Ni la forma de composar, sí, notes, a veure, que ses cançons... A mi m'agraden més ara, és veritat. O sigui, noto unes cançons que més elaborades i més difícils. O sigui, noto que el que faig ara és més difícil i que és una cosa que te dona l'experiència. Ja té llesta la segona entrega dels relats curts, que aviat publicarà. Mentrestant, podrem gaudir del seu directe a la propera edició del Festival Rock and Rostoi.